de tots els temps. Us he de dir també que es gasten bastants diners en maquillatge, eh? Sí. Això està bé, això està bé. Això està bé. Tenen, mireu, més de 30 discos publicats. Venen de Nova York i han aterrat directament per venir aquí, avui, a la Marató de TV3, aquí, al Mena. Ells són Kiss! Kiss, amb tot un altre! Thank you.
Laura, que bons esquís. Sí, hem de retirar la bateria de la banda. Sí. A veure, anem una mica.